Informe Mabelià és un projecte col·laboratiu en el que participen totes les institucions de recerca marina de les illes i entitats públiques i privades. Hi ha un total de 32 entitats col·laboradores i hi ha més de 109 persones implicades. Tot un esforç de recerca centrat en la Mabelià, amb conclusions com aquesta. Un dels principals resultats està que la qualitat de l'aigua en Biscà ha anat disminuint entre l'any 2006 i l'any 2020-21. Per fer-nos una idea, del 0 al 10, abans estàvem amb un 9,5 a totes les Balears i ara estaríem amb un 8, amb algun punt de 6. L'anàlisi de les masses costaneres es fa a través de diferents bioindicadors, com per exemple la presència d'algues litorals. Observant les algues que hi ha a l'infralitoral superior i al mediolitoral, o sigui, a les roques, se pot fer una idea de com estan les aigües. Aquest tipus d'algues verdes denoten una càrrega orgànica bastant important. Per tant, són indicadors d'una certa mala qualitat de l'aigua. L'augment de postes de tortuga marina també atreu l'interès dels investigadors. Ja són 9 els nius detectats a platges de l'arxipèlag des del 2019, any en què es va documentar per primera vegada un niu a les illes. Estim veient com hi ha un augment de sanidificació a les nostres platges, que des que van a sostenir constància, i se creu que pot ser degut als efectes de l'escalfament global. Perquè els ous de tortuga, quan s'incuben per damunt d'una certa temperatura, neixen tots femelles, i per davall d'una certa temperatura mascles. I perquè la població estigui equilibrada, se creu que algunes tortugues estan desplaçant el seu lloc de nidificació cap a zones més fredes, com podrien ser les Balears. Uns altres indicadors que tenim, per exemple, són l'abundància de catxalots, i s'ha vist que en el nord de Menorca hi ha una zona de cria important, crec que una de les més importants del Mediterrani, que ara mateix queda de fora d'una zona de protecció de cetacis. Per tant, seria important incloure aquesta zona i evitar la navegació per poder protegir aquesta població. Les activitats antròpiques generen impactes en el medi marí que a la llarga poden comprometre la seva conservació. El que hem de fer és minimitzar aquest impacte, invertir en polítiques de depuració, de que l'aigua que arribi més neta, etc. Aquest seria un, però també cada vegada hi ha un ús més intensiu de la costa, hi ha més embarcacions, també hi ha més actuacions sobre la costa, més ports, més moviment, tot això genera pressions. L'objectiu principal de l'informe és que servisqui en els gestors per fer una planificació de la costa i una gestió del litoral que estigui basat en ciència, per poder ajudar en aquesta gestió i garantir una bona conservació marina.